Hola, benvinguts i benvingudes a La Talaia. Vivim en una època en la que sembla que el tempo de les coses s'hagi accelerat d'una manera vertiginosa. La societat canvia, caminem molt ràpidament, potser el que no sabem és cap a on caminem. I aquestes transformacions, evidentment, es manifesten en tots els àmbits, social, econòmic, tecnològic. Avui, atès que aquest dimecres es va celebrar el Dia Internacional de la Família, hem volgut dedicar el programa a aquesta institució. I parlar de família avui és parlar de diversitat, lluny de la realitat gairebé monolítica que es descrivia en altres temps. Avui les coses han canviat moltíssim. I gairebé sempre que hi ha canvis, també hi ha controvèrsia. L'Església Catòlica i els sectors més conservadors a vegades veuen les normatives més permissives com un atac a la família tradicional, mentre que els sectors més progressistes afirmen que no es tracta pas d'un atac, sinó de reconèixer legalment una realitat que existeix. Avui parlarem d'aquesta diversitat i d'una de les seves derivades més importants, que és la seva incidència en l'àmbit de l'educació dels nostres nens i nenes. I ho farem amb els nostres convidats, que són en primer lloc el senyor Josep Nieto, que és tècnic de la Gerència de Serveis d'Educació a l'Àrea d'Atenció a les Persones de la Diputació de Barcelona, especialista en suport a la funció educativa de la família. Gràcies per acompanyar-nos. La senyora Maria Jesús Comelles, que és psicòloga i que té una amplíssima experiència en l'àmbit de l'educació i de la família. Gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies de deixar-me tornar a venir. Encantats, ja ho sap. Gràcies. La senyora Imma Jeremies, que és educadora social i coordinadora d'un programa de postgrau a la Universitat de Barcelona en l'àmbit de la pedagogia. Gràcies també per ser amb nosaltres. Gràcies per també haver comptat amb mi. I finalment el senyor Josep Ramon Domènech, que és pare de família especial. Què vol dir això de família especial? Família especial és quan tenim més de 4 fills. Més de 4 fills? Més de 4 fills, sí. O sigui, és més que nombrosa, diguem-ho. Sí, nombrosa arriba de 3 o 4 fills, en fa l'efecte, i especial és a partir del 5è fill. O sigui, és una catalogació, no és que ho diguem així? No, està reconegut. Està reconegut, sí, amb aquest terme. Sí, per la Generalitat, exacte. És que teòricament tenim algunes avantatges, però vaja, molt poquetes. Però... Poquetes, no? Sempre se'n voldrien més. Sí. Molt bé. Senyor Nieto, fins fa relativament poques dècades es parlava o es descrivien 4, 5, 6 tipus de famílies o models de família. Després parlarem si la paraula model és correcta o no, però ara s'observa que la casuística és molt més àmplia encara, no? Sí, de fet, el que sembla que ha passat ha sigut que s'ha reconegut socialment altres formes de famílies que fins ara no eren tan reconegudes i que s'havien hagut d'amagar moltes vegades. Aleshores, es diu, hi ha estudis que diuen que de fet sempre la família s'està adaptant a la societat del moment. Per tant, si els estudiosos de les antigues civilitzacions doncs, diuen que a cada moment s'ha creat una tipologia de família, no, per dir-ho així, o unes tipologies molt adaptades a les circumstàncies del moment i a les necessitats d'aquella societat. I aleshores, bé, sembla ser que ara la societat més globalitzada, més oberta, està també mostrant una diversitat més gran que no fins a aquests moments. Suposo que els que esteu treballant dia a dia, fent treball de camp, també constateu aquesta enorme diversitat, no? Clar, perquè de fet el que també ha canviat és el concepte de família. Quan abans es parlava la família és el pare, mare, nen i nena, o els fills que fossin, que sovint abans eren més nombrosos per altres circumstàncies, en el moment en què es valora que família és aquell col·lectiu on hi ha persones que es cuiden d'infants i que els estimen, vol dir que, esclar, aquest perfil de persona adulta que estima i que té cura de les criatures pot ser més diferent en el moment en què hi ha una immigració més ràpida, que immigració sempre n'hi havia, però la reconstitució, recuperació de les criatures que han quedat en un altre país ara és molt factible i és molt més ràpida. Després, doncs, vol dir que, com deia també el Josep, és que s'ha fet visible molts tipus de famílies que abans eren molt, excloses de la mirada apropiada del que era el model familiar.
I per tant, una persona sola amb una criatura, en molts temps s'ha dit, oh, és que és família monoparental, però quan veiem els exèrcits, que normalment eren homes, es quedava una dona amb la criatura. Llavors s'ha anat posant en evidència, és que no estava casada, és que era fora del matrimoni. Un moment, és una persona adulta que es cuida de les criatures, per tant té l'entitat i el reconeixement de que és una família. I és clar, això ens ha donat moltes tipologies. No? Senyora Jeremies, com ho ha viscut vostè això des de la seva dilatada experiència també? Mira, quan es parla de tipologies així, de catalogar, d'alguna manera empetitim la cosa, tot i que hi ha molts models, però l'empetitim, perquè la meva experiència és de que no hi ha dues famílies iguals. O sigui, hi hauran característiques comuns amb grups, no? Però després la dinàmica interna és peculiar. O sigui, cada família és un món, això és una dita de fa molts anys, i cada família es dota a si mateix d'una organització i d'una manera de funcionar personal, pròpia, que normalment és diferent a les altres. Amb alguna cosa o altra són diferents a les altres, però tenim la tendència a agrupar per poder analitzar i poder pues, una miqueta anar en profunditat amb segons quines coses agrupem. Però jo diria que la pluralitat és tan ampla com tantes famílies hi ha. I això ho he constatat, que genera moltes vegades aquesta amplitud, genera inquietud en les famílies, perquè com que totes volen fer-ho bé, sembla que si tens un model, si tens on mirar-te, t'ho facilita. Però resulta que, com que no hi és aquest model únic, doncs s'ho han de construir. És una mica més laboriós, es necessita potser també més recolzament, però al final és més adequat a les necessitats de les pròpies persones que constitueixen aquella família. O sigui que és molt extensa la varietat. Senyor Domènech, vostè podríem dir que d'alguna manera encarna o ha format una família tradicional, potser en el sentit que el coneixíem abans, perquè les paraules avui dia poden resultar una mica enganyoses, una família nombrosa, i des de molt jove també, no? Ens pot explicar una mica el seu cas? Bueno, jo fa 15 anys que estic casat amb la meva dona. Des d'un bon principi vam optar per tenir una família, és a dir, no limitar-nos a tenir un o dos fills, sinó tenir-ne més. Per part meva no, però per part seva ja venia d'una família de molts germans. I realment ha sigut o està sent una experiència molt enriquidora en tots els sentits, no? És a dir, hem tingut 6 fills, dels quals en vam perdre un, bueno, es va morir a les 3 setmanes de néixer, el Ramon, però amb tots els altres nostres fills, és a dir, va ser una experiència molt enriquidora a tots els nivells, no? És a dir, també va ser durant una setmana de força angoixa i de força lluita per doncs que realment amb la meva muller i jo, és a dir, va haver moments doncs, que ens vam apoiar mútuament i els nostres fills això ho van veure i ho van, és a dir, no els hi vam amagar de cap forma, no? És a dir, ens van veure i això doncs, crec que va ser una experiència de vida molt positiva. No? I des de la seva opció, aquesta gran constel·lació de famílies, de fórmules diferents, com la veu? Jo crec que jo ho accepto sense... A veure, jo crec que la primera premissa és que els progenitors, els pares o els cuidants d'aquesta família han de tenir com a màxim l'amor als seus fills. És a dir, si partim que siguin una família tradicional o una família d'aquestes noves o monoparental o de qui sigui, o una família doncs, que els pares no hi són i els avis els ha tocat cuidar els fills. És a dir, jo crec que si ens basem en l'amor d'aquests cuidants cap a aquests infants, jo crec que és el màxim que els hi podem donar, sigui l'entorn de familiar que sigui. Si es compleix aquesta premissa, diguem, tot seria jo més o menys... Jo crec que tot l'altre, amb dificultats, amb moltes coses que et porta la vida, però crec que és una cosa important. Totalment d'acord, sí. Totalment, plenament d'acord. I per això es val la pena que la mirada externa i sobretot de tots aquells que acompanyen en aquestes famílies, doncs sigui el màxim de reconeixedora d'aquesta diversitat, que no faci, a més,
caure aquell mirall de dir és que vosaltres sou diferents, vosaltres ho fareu malament, que sigui qüestionadora, sinó al contrari, que sigui afavoridora de dir, escolta, sou aquest, és igual, veniu i junts tirem endavant l'educació de la canalla, perquè les criatures s'emmirallen amb la mirada adulta, i si les actituds són de rebuig, de no reconeixement, de crítica, les criatures transmeten això en els seus iguals. Llavors són aquells comentaris que surten a l'escola de compra't un pare perquè viu sense cap home a casa, coses d'aquestes que dius, ostres, com pot ser que surti dels infants? Però és que els infants en principi posen veu en aquella actitud adulta que és més aviat de, que judica, que no pas que acompanya. O sigui que ells no serien cruels de per si, sinó que d'alguna manera reflecteixen l'estat d'opinió. Exactament, i si en algun moment en algú, per la causa que sigui, se li acudeix un comentari d'aquest tipus, val la pena recollir-lo i de dir, a veure, tornem a seure i parlem-ne, que no és això, és el que hem de fer, no? Sí, sí, endavant. S'ha avançat en aquest reconeixement, aquesta sensibilització respecte de la diversitat? Bueno, hi ha una opinió bastant reconeguda de que clar, cada moment la família ha tingut unes circumstàncies que han fet que se fos d'una manera o d'una altra. A la societat agrària, les condicions de la família extensa que es dedicava a tots a l'agricultura i cada un tenia la seva funció, això va portar un tipus, una tipologia que hi podria haver diferències d'una a l'altra, però era bastant homogènia de les famílies. Després l'època industrial va trencar una mica això i va modificar també tota aquesta, va portar més diversitat. I definitivament pensem que el que va trencar definitivament la cosa va ser l'alliberament de la dona. És a dir, quan la dona s'incorpora ja al món laboral, etc., això trenca esquemes i es diu que l'esquema principal ha estat el de fet de que la família ja no té tanta importància a l'economia, és a dir, ja no es fan aquells casaments a nivell econòmic, se'n fan, però hi ha menys que es feien, perquè l'economia primava per sobre de tot i per tant es havia de casar aquella persona amb aquella altra, sinó que ja és l'efecte el que fa que s'ajuntin les persones. I això ha sigut el gran canvi que porta una diversitat enorme. Perquè ara és l'efecte que fa que s'uneixin les persones, no el 100%, però vull dir que hi ha una gran majoria, que és, i per tant també l'efecte, quan hi ha manca d'efecte també hi ha trencament. Bueno, sempre, perquè a vegades les condicions econòmiques d'avui dia també fan que moltes parelles se suportin. Sí, la crisi ha portat una miqueta que hi hagi menys divorcis, però de totes maneres continua sent un factor de trencament el fet que l'efecte s'acabi. Això sobretot amb la parella, no amb els fills, perquè com molt bé deia, amb els fills difícilment es trenca, no?, la relació afectiva. Però bé, hi ha aquestes circumstàncies que ha portat a una gran diversitat. Més intervencions a propòsit d'això? En relació a el que deies de tenir estimació, no? I abans també has dit alguna cosa que tenia que veure amb l'educació, no? Sí. Jo penso que diguéssim, hi ha una cosa que em dona la impressió de que no ha canviat, i és sí que s'ha evolucionat, però no ha canviat, i és el concepte de que en la família hi ha un nucli de confiança. Penso que aquesta és una necessitat del ser humà, estar en un lloc reconegut, estimulat, estimat, no? Un lloc de confiança, que a la vegada no és només en direcció cap als infants, sinó que és dels infants també als adults. O sigui, en la família, diguéssim, una funció fonamental és preocupar-se per al desenvolupament de cada un dels membres, no només dels infants. Els pares també creixen, perquè això ho he vist també a la feina, en el moment que arriba un infant en una família, és com una segona oportunitat que té l'adult de refer-se. O sigui, es troba en moltes situacions que s'ha de plantejar la coherència, la seva veritat, no? I això, viscut en diferents nivells, perquè no tothom té la mateixa intensitat o inquietud en plantejar-s'ho, no? Però és com una possibilitat, una nova possibilitat de millorar-te com a persona.
Con lo qual es creix. Llavors, en el nucli aquest de confiança, el desenvolupament integral de la persona des dels petits als més grans és una feina quotidiana. Que com molt bé deies, la relació familiar és bidireccional, és a dir, va de pares a fills i de fills a pares, és a dir, que és enriquidora per les dues bandes, no? perquè cada fill, t'arribin a les circumstàncies que t'arribi, doncs és, a part de ser un goig, doncs és un goig pels pares i pels propis germans, és a dir, que és molt enriquidor. I després, enllaçant amb el que deies, que no només és la relació amb els pares, sinó que és l'entorn, el nucli, m'he mirat diguéssim, d'on venia la paraula família, no? I la paraula família, que ve del llatí, doncs representava doncs una institució de protecció entre si, és un vincle que es formava entre familiars, podríem dir, o però no necessàriament de protecció, de relació entre tots plegats, no? I penso que també ha donat una paraula clau en aquest sentit de la confiança, i per això jo penso que hauríem de tenir molta cura de no atacar les famílies. I és una de les coses que realment em mobilitza molt, perquè quan les criatures senten que siguin al contorn del professorat, siguin al carrer, aquesta mirada en una botiga mateix, mira aquesta família que fa, o és que aquestes famílies, les criatures, quan arriben a casa, com poden confiar en els seus adults? Si han tingut un missatge de que perquè no han mirat l'agenda, perquè s'han descuidat no sé què, perquè... En fi, és igual la circumstància, però aquesta mirada crítica, aquesta mirada de poc reconeixement de que pot haver-hi hagut una circumstància determinada, que pot haver-hi hagut un oblit del que sigui, però que no sigui fragilitzar a la família, perquè si fragilitzem el model o aquella família concreta, les criatures això s'ho reben. També se'n ressenteixen, eh? Se'n ressenten, però moltíssim. I després hi ha un altre element que voldria afegir, i que sigui pel rol que també hi tinc, que és la intergeneracionalitat. I sempre parlem, o massa sovint parlem, de relacions intergeneracionals com a els dos extrems. Que els avis cuidin a les criatures petites, llavors diem, és que s'infantilitzen. Quan arribes a una certa edat t'infantilitzes, és que si sempre estàs cuidant només els menuts, gairebé que et confons amb la caputxeta vermella per fer una caricatura, no? Però és que l'intergeneracional és totes les generacions. I llavors, per tant, hem de veure com l'adolescència relaciona amb avis i àvies, com el jovent, com les... Ara ja, no sé, també parlem de molts models de família, hauríem de parlar de moltes generacions. Des dels baby booms, la X, la Y, la Z, la... Bueno, he estat mirant i ara doncs, es veu que hi ha moltes etiquetes de generació. Però, esclar, tot això s'hauria de viure en aquest context familiar, amb aquesta confiança que no faci sentir a cada generació com desubicada en aquest grup familiar. No? I, a més, de cara a aquest nucli de confiança, jo recordo que quan estudiava ja es parlava de que la societat va cap a una individualització, que no un individualisme, eh? O sigui, les decisions en moments determinats, què faries en la vida, si series fuster o ho decidia la comunitat, després la família, el pare, no? Tal. I ara cada vegada l'individu depèn menys de les decisions col·lectives. Anem cap a una, com si diguéssim, madurez individual, que no depèn de la maduresa de la col·lectivitat, per dir-ho d'alguna manera. No va deslligat, però... I llavors, aquest individu, d'alguna manera, posa les bases en la família. Aquesta individualitat neix amb unes relacions estretes, vinculades a l'afecte, no? En les llars, en les famílies, i això sigui de la cultura que sigui. O sigui, l'individu necessita d'aquest coixí per poder trobar-se a si mateix el dia de demà, o sigui, s'està construint. Con lo qual, la família és superimportant, superimportant. I si la societat en fos conscient de la importància que té, justament, no solament del moment, perquè és veritat, els infants quan són petitons i són indefensos necessiten, i això és fonamental, dels adults, dels que l'envolten, però la societat del futur. Segons nosaltres en aquests moments
recolzem a les famílies perquè les famílies puguin exercir com a tals famílies i donguin i compleixin aquesta funció, tindrem una societat on tindrem una altra. I això és superimportant, no? I segurament la societat en general viu d'esquena aquesta realitat. No, jo aquí no viu d'esquena, penso. El que passa és que no sempre se n'és conscient d'aquesta realitat. Aleshores, des de la Diputació, ja fa anys que des de tant d'una àrea com d'una altra, aquí hi ha diverses àrees que treballen amb famílies, el que es fa és un suport als ajuntaments, perquè és l'administració més propera al ciutadà. Primera instància. I les, que, les famílies van allà, no? Als ajuntaments. Ja donem suport a aquests ajuntaments en tots aquests temes que acaba de dir, perquè pensem que la família és el nucli principal, tot i que hi hagi tanta diversitat. Perquè s'ha canviat, hi ha molta diversitat, però la funció bàsica és la mateixa. I aquest donar en els fills, en els nadons, i la primera la cria, la cura, no? I després hi ha tota una educació i uns valors, tot això és fonamental i això es fa primerament en el seu familiar. Sigui la família que sigui, la tipologia que sigui. Però clar, aleshores, quan entrem a la societat, diem, bueno, potser hi ha famílies que sí que necessiten un cop de mà per fer aquesta tasca. Bé, aquí doncs, els ajuntaments són la primera línia, també els centres d'educació. Per tant, aquests professionals són conscients d'això, tot i les dificultats que ens trobem, perquè, clar, la diversitat de les famílies fa que es trontolli moltes vegades les receptes, no? Allò que dèiem, que ja sabíem què havíem de dir. Diversitat cultural. Clar, aleshores, i el factor cultural. I llavors això sí que porta dificultat als professionals, tant els que estan a l'Ajuntament com als centres d'educació. Però, de totes maneres, reconeixem aquesta importància i pensem que s'ha d'enfortir, i per això és... I que hi ha moltes accions que ho recolzen i que es porten a terme. I que ara que també ha sortit la paraula de la cultura, també considerar que qualsevol, com deia ella, cada família té la seva cultura. Que a vegades pensem gent de dins i gent de fora, però és que la gent de dins són molt diverses també. I aquestes institucions donant aquest recolzament i el centre escolar, que en algun moment potser ha semblat que dic que no em tracta prou bé les famílies, i sí que les tracta bé i les acull, però a vegades hi ha massa comentaris potser no prou apropiats, però el que és important és que conjuntament com a societat a la que ens cohesionem, fem visible, i quan també hi participa, que hi participa a treball social, i participa a pediatria, que en aquests moments també té un protagonisme molt important de recolzament a les famílies, llavors posem en evidència les necessitats de les criatures. I llavors aquestes necessitats de les criatures són les que afavoreixen que les famílies, i sempre insistint, tinguin el model que tinguin, veuen què és el que la societat ofereix per aquesta criança i aquest benestar de la infància i de l'adolescència. I després a casa, jo sempre els dic també, quan sou a casa feu el que vulgueu, i cada família ho resol a la seva manera, amb la seva idiosincràsia, que a més, avui dia, i afegim caos al caos, perquè afavorint amb tanta informació molts més punts de vista. I llavors tenim que en aquests moments les famílies llegeixen més que mai, van a més escoles de pares i mares que mai, van més a les reunions que mai i les tenim més atabalades que mai. Perquè és clar, cada vegada... Hi ha un excés d'informació, no? Sos un adolescent en casa, ara no sé què, ara goita allò, ara han de dormir així, ara el xumet i no... Bueno, doncs hi ha més varietat de maneres de tenir cura de les criatures, i insisteixo, no només amb les famílies de fora, sinó tothom, que són més semblants del que ens sembla, i a dintre de casa són més diferents del que moltes vegades aparentem. I aquesta és la riquesa de la canalla, no? I aquí ve la corresponsabilitat, que també insinuava, no? La corresponsabilitat entre els membres de la família, que abans doncs, hi havia una xarxa de familiar que ajudava, que cada vegada aquesta xarxa és més petita perquè les circumstàncies laborals, etc., fan que les famílies moltes vegades se separen. Abans convivien més junts els avis, i ara doncs, això ja acaba d'anar, és més difícil. I aleshores, clar, perdre una xarxa familiar és perdre un suport important. I aquest és un tema que tots els estats d'Europa ja fa anys
que ho van veure i el que van crear tot un sistema, que és l'estat del benestar, per ajudar el ciutadà en totes aquestes dificultats, no només a nivell familiar, però també a nivell familiar. I aquesta... Però clar, aleshores diuen aquesta intervenció de l'Estat amb un estat del benestar el que fa moltes vegades és substituir aquesta corresponsabilitat dels membres familiars a tenir cura dels altres. I aleshores, clar, algunes famílies es poden trobar de que deixen aquesta responsabilitat. Deleguen una mica. Deleguen, no? Allò que deien, els fills, doncs mira, com que hi ha una residència... Tendim a sobrecarregar massa. Doncs ja els pares que són grans estan a la residència i nosaltres podem continuar amb la vida i tal. I clar, abans això no era, perquè no hi havia residències. Per tant, havien d'estar a casa, cuidats pels fills, no? D'alguna manera, potser un dels efectes, dels pocs efectes positius d'aquesta crisi, és que ens recorda una mica aquesta idea de la importància de la xarxa familiar de suport, no? De reivindicar una mica, no? Sort en tenim, no? Sort en tenim. Jo crec que la crisi, per buscar una cosa positiva, cosa que costa, doncs el que ens ha fet és, o el que està aconseguint és que les famílies es tornin a agrupar, és a dir, perquè quants fills amb matrimonis i tot, doncs escolta, per les circumstàncies que siguin, han tingut que deixar i anar-se'n a viure amb els seus pares. I els seus pares, amb les pensions que tinguin o amb el que tinguin, ajudar tant com poden els fills, no? És a dir, que s'han tornat a lligar aquesta societat, no? En relació a el que deia abans de la societat, jo la societat l'englobo tot. El que seria les associacions civils i tot això, i el que serien les entitats públiques i el govern i tal, no? Jo diria que en general, no només les entitats públiques, sinó en general, la família és un algo que no crida l'atenció, no ven, no, potser cada vegada, com que se l'està estudiant des de l'adolescència, des dels nadons, des de no sé què, doncs sí que agafa més entitat, no? Però és una cosa que no... A veure, pot interessar més un model d'un cotxe que acaba de sortir, sabent, en canvi, tenir-lo o no tenir-lo, En canvi, la família, com la tens, com la vius, és algo que no és comercial, no? I en aquest sentit, no es té gaire en compte, i diguéssim, les entitats públiques, potser sí que la Diputació, per la meva experiència, ha sigut l'òrgan públic que més ha mostrat sensibilitat. La Generalitat legisla, dona recursos quan n'hi ha i tal, però tan propera en els professionals que estan implicats com la Diputació, no l'he viscuda. Jo realment, en aquest sentit, ha sigut un recolzament per als ajuntaments, és cert. I el que passa és que es fa curt, no? De fet, és que vostè ara deia, no, potser no tenim prou cura o no prestem prou atenció a la família, tot i ser una institució central a la nostra societat, però no només això, sinó que la família té molts enemics, no? L'estrès, diguem que els condicionants de la societat actual més aviat tots juguen en contra de la institució familiar. Estarien d'acord amb això? Sí. Sí. Hi ha una paraula que és la conciliació, vida laboral i familiar, que es diu molt però no es compleix pràcticament. Es posa en pràctic. És poc. Aleshores, sí que hi ha alguns avenços, i sobretot les administracions públiques potser són les que volen donar exemple, i els treballadors se'ls dona temps per poder dedicar a la família ja dins del que és el seu horari de treball, no? Però costa molt que això sigui així, i per tant penso que, clar, les famílies troben que poden dedicar poc temps a estar junts i a compartir coses. A més, si el poc temps que tens, després tens altres reclams que et poden també distreure o ocupar, o ocupar aquest poc temps que tens, depèn dels interessos de cada persona, com pot ser, doncs, els espectacles, la televisió i altres temes. Clar, ens trobem que el temps cada vegada es limita, i més quan la crisi fa que hagis d'acceptar
treballs de, amb horaris diferents, etc, que havíem anat cap a millor i ara doncs, s'ha anat enrere a tornar a tenir doncs, horaris molt, molt llargs. I la mobilitat geogràfica, sí. Mobilitat, que això tampoc no ajudaria gens. Molta mobilitat. I que penso sí, sí, que també una mica pot ser lligant-ho el que ell ara planteja amb el que jo comentava de tanta informació, se'ns ha estat dient que s'ha d'anar molt de pressa. Llavors, hi va haver-hi tot un moviment de renovació pedagògica que dèiem no cal córrer, els 6 anys que aprenguin a llegir, tenim aquí a Finlàndia com el paradigma de l'èxit, comencen a llegir els 7 anys, aquí comencem els 3 a més amb anglès, i a més jo he vist un informe de que per Nadal de P3 tenia greus dificultats en anglès. I llavors dius, aviam, espera't un moment, i llavors hi ha el missatge de que l'anglès és vital. Jo dic, home, vital és els efectes, l'oxigen, menjar i dormir, l'anglès és segur que és molt important, però una mica de calma, no? Uh-huh. Llavors, moltes activitats extraescolars que en principi venen a suplir aquesta dificultat horària. La conciliació a dins de casa, també, o el repartiment o l'organització més equitativa dins de casa, també és un procés que s'està avançant però que no està resolt. Llavors carrega molt més encara sobre la mare que no pas sobre la, d'una manera equitativa. Les pors, tenim molta por i estem portant a l'adolescència a l'escola amb cotxe, no sigui que es cansin massa, que ens mullin a les 8 del matí és massa d'hora, pobrissons. No? Llavors, ara cada vegada sembla que hi torna a haver una miqueta més de criatures de 7, 8, 10 anys que van sols a escola, però són rares avis gairebé, no? Llavors ens hem posat moltes obligacions, les hem de resoldre totes, ens llevem ja dient corre, corre, corre. Llavors potser també, i ara ja hi ha el moviment slow, l'educació lenta, i una miqueta de dir, escolta, potser que seleccionem, potser no cal que les criatures sàpiguen després de sortir d'escola més reforç, més anglès, més de tot, perquè també ens arriben a casa a les 9 de la nit amb un esgotament extraordinari. L'altre dia parlava amb una amiga de les Illes i comentava que quan arriba aquí, que a vegades ve doncs, de passar unes temporades aquí, queda esparverada del ritme, del tempo al qual sotmetem els nens. Diu, això, mira que és a prop, a Mallorca, sí, sí, però canvia molt d'un lloc a l'altre. No? Diu, però és que aquí sembla que els estresseu ja des de ben petits. Això mateix, no? Jo penso que això també ens acaba d'afavorir aquesta tensió. Que llavors arriben a casa, corre, fem els deures, fem això, la dutxa... Vull dir que penso que també hem de mirar de com seleccionem tots aquests estímuls, totes aquestes, diguem-ne, propostes, que n'hi ha moltes, i vas dir, mira, doncs aquesta setmana en fem una i potser només una activitat... Bueno, aquesta organització penso que també aniria bé a favor de la família. No? Vostè constata, senyor Domènec, també aquest estrès, una mica? Sí, i que, bueno, abans volia lligar-ho amb que parlaves de la... jo crec que hi ha una gran sobreprotecció dels pares envers els fills. És a dir, jo, a veure, estem farts tots de veure la sortida dels col·legis i tot plegat, quan van els avis o van les mares a buscar els nens, nens de 10, 12 anys, que els hi porten la maleta. Sí. Els hi porten la maleta. Ai, que pobrissó, és que està tot el dia al col·legi. I, per favor, a veure, que té algun impediment físic aquest nen per portar la maleta. Sí, que els carreguen de llibres i tot plegat, això és una altra cosa. Però que el que deia, que els hem d'acompanyar, a veure, nosaltres, a veure, tinc un fill d'11, una filla d'11 i un fill de 14. Si a tot arreu on em demanen anar tinguéssim que anar amb el cotxe i amb el de 14 d'allò, és que no tindríem temps material. A veure, 14 anys, ets adult i ja d'allò, però escolta, agafa el tren, vés a Barcelona, vés aquí, vés allà, controlat. És a dir, que jo crec que estem sobreprotegint els nostres fills. El fet del telèfon mòbil, jo crec que és una cosa que realment és, que és perillós pels nostres... A veure, té molts avantatges per tots nosaltres, no? Però amb l'educació dels fills, a veure, això crec jo que duraria per tot un programa, sí, no? Però que els està tancant, els està, que no es relacionen entre ells, és a dir, conill, no, és que clar, va agafar l'autobús i per anar a l'altra punta de ciutat, clar, si li passa a algú, doncs té el telèfon mòbil, és a dir, és una forma dels pares de dir... Bueno, és a dir, ja he fet el màxim, no? que d'allò, i crec que tot això, i relacionat també amb l'accés d'informació, que a vegades més que formem estem sobreinformant, és a dir, que el que estem és despistant amb tot, no? Sí, és una cosa a tenir en compte, no? Quan compares això amb la vida que segurament es duia pagès fa
doncs, bastantes dècades, no? Sí, sí, no, no, i aquí la Terrassa creixien, industrial, no? També, sí. No? Que Terrassa també era industrial, però és que és això que sembla que ens fa por. No fa gaire vaig sentir una persona que li deia a la criatura vigila, no et raptin, sí. I anava a la plaça Vella, tot ple de criatures. Dius, a veure, espera't un moment, el criu tenia 10 anys, eh? Vull dir que allò que dius, a veure, un moment, no? També hi ha aquesta voler arribar a tot moment amb totes les criatures. Per això jo us felicito de tenir-ne 5. Jo sempre ho dic, diuen que quan hi ha 6 o 7 les coses van més fàcils, sí, sí, perquè la canalla participen més, sí. I són capaços de fer el que tothom hauria de poder fer. És a dir, des del parataula, i ara entraríem en un altre tema, no? Que seria la participació de les criatures. Però és que per què no els deixem agafar el ganivet dels postres, que no es tallin, o acostar-se a fer, no sé, un plat, doncs una truita, que no es cremin. Però a veure, és que segur que no es tallaran amb un ganivet dels postres perquè no els hi donarem el ganivet del pernil, no? Però és aquesta participació que també allibera, o sigui, crea més comunitat a dintre del mateix si de la família, i alhora és curiós que la canalla en aquests moments diuen que tenen menys autoestima, tenen més ansietat, tenen menys seguretat, quan oi, estem en una societat que haurien... Sí. I hauria de ser al revés, hauria de ser al revés, i cada vegada l'adolescència s'està prolongant més, crec jo. És a dir, que deixen de ser adults, abans segurament 20 o 30 anys enrere, als 16 anys, una persona era 100% adulta, la gran majoria, no? Avui en dia, els 24, ho dubto. Ho dubto. El senyor Domènec, al principi del programa, doncs, deia que, clar, ell, al tenir tants fills, doncs una miqueta els hi explicava, els havia explicat també el succés que va tenir, i els havien explicat les coses. Penso que això és fonamental. Sí. És a dir, que els pares siguin valents, pares i mares, doncs valents, a explicar als seus fills les circumstàncies que puguin passar durant la vida. Positives i negatives. Exacte. Sí, sí, sí. Fa fort i fa més conscient els fills de les circumstàncies i no tenen tantes pors. De vegades, si se'ls amaga coses i tal, capten, però al no tenir explicació clara, agafen certes pors i això com a no et raptin. Bueno, dit així, el que fa és generar una certa angoixa i no saps per què. Qualsevol persona que empari pel carrer em voldrà raptar. Veure. Aleshores, clar, què ha passat avui? Què passa avui? Doncs que, clar, els pares tenen poc, hem dit que tenien poc temps, però a més ara hi ha aquest fenomen de la monoparentalitat, no? Que hi ha pares i mares, no?, que són sols, per les circumstàncies X, amb el fill, filla o fills, depèn. Aleshores, això, clar, per un costat porta poc temps, però jo penso que aquestes persones han de donar responsabilitat. I penso que ho fan, eh? Donen molta més responsabilitat als seus fills que no pas a les famílies que són parelles, no? Que hi ha els pares o pares o mares o pare i mare, que són parella, perquè un per l'altre de vegades, doncs, bueno, ja ho dirà l'altre, ja ho dirà així, i no s'acaba d'explicar. En canvi, quan està sol, obligat, no? No pots delegar amb ningú. I sense entrar en detalls que no pot entendre la criatura, però anar-lo donant una informació que és el que li ajuda a entendre la realitat. Sí, sí. I després sembla que evitem que els pugui frustrar, que tot sigui idíl·lic, que no, allò que, aquella frase tan tonta que diem no corris que cauràs, quan correm tota la vida i caiem tota la vida, vull dir, jo encara caic, vull dir que són coses d'aquelles que dius, escolta, quan caiguis aixeca't, si necessites, ja t'ajudo, no? Però aquestes petites frustracions són les que donen fortalesa i capacitat d'afrontar una adversitat o una situació més o menys positiva, no? I per tant dona aquesta seguretat a la canalla. Amb aquest concepte de sobreprotecció, és curiós que en els grups de famílies, quan estàvem als espais familiars, era de les coses que sortia sobre la taula, però cada any amb tots els grups, perquè quan comencen a caminar, si cauen, si no cauen, i la reflexió anava més en relació a quan l'adult actua, si actua en benefici de l'infant, protegeix. Si actua per no patir ell, sobreprotegeix. Llavors, quan li dius a una criatura no corris que cauràs, segurament
és més pensant que jo m'ho passaré malament perquè tu ploraràs i tal, que no, bueno, cauràs i ja veurem si te fas mal, però és una experiència per tu. I un altre dia ja aniràs amb més cura, no? O sigui, aquesta, els adults ens estem protegint molt. Clar. Ens estem protegint molt, els adults, no en els petits, no, no en els infants, en els adults. Sí, sí, sí. I després la informació, jo penso que en els infants, el que, els fills, el que necessiten és sentir-se partíceps de les coses. Sí. Però a vegades això que deies, no, massa informació, no dic que no se n'hagi de donar, s'ha d'explicar coses i tal, però a vegades a l'hora d'explicar, si no sabem bé quin és el seu nivell d'entendre, potser l'angoixes. Llavors sí, els hem de fer partíceps de les coses que passen a casa, tant si són bones com si són dolentes, però bueno, cada fill amb el seu llenguatge, sí. És a dir, lògicament una situació, la que sigui, no l'abordaràs igual amb un fill de 3 o 4 anys que amb un de 10 o 12, i amb la certesa i amb l'equanimitat de que com a persones adultes aquesta situació, no sé si la controlarem, no seria aquesta la paraula, però la viurem, la gestionarem. És a dir, no et passem a tu la responsabilitat de veure què fem. Tu tens la part d'informació perquè sàpigues que potser estarem, doncs, o plorarem, o estarem de mal humor, o estarem menys predisposats a fer la partida del joc de l'oca, però no passa res. Vull dir, nosaltres ho gestionarem això i tu continuaràs tenint la nostra protecció. Però sàpigues que ara estem passant una situació determinada. I per tant no cal, doncs, dir-li i ara què farem, doncs, si no podem assolir això. Això ja és feina nostra, és responsabilitat nostra. Per tant, és participació, no corresponsabilitat. Per tant, no es tracta de que ara tu digues què farem, ens hem trobat en família, es vols un altre germà o no? I diu, és que l'ha volgut i ara que el té. I llavors la criatura va dir, ara ja us el podeu emportar perquè ja he vist que era. Doncs per què el demanaves? No, escolta, això és una responsabilitat nostra. Clar. Però és aquesta participació ponderada. No? En un dels grups es va donar el cas de que una parella, un matrimoni, volien canviar de vivenda. Volien anar a una casa més gran, tenien dues criatures i tal. I amb la millor de les intencions, li van preguntar a la filla gran, que en aquells moments devia tindre 7 o 8 anys, si volia que canviessin i a on voldria, no? Suposo que li van plantejar per allò de que estaràs lluny de les teves amigues, estaràs disposada o no. I llavors, en la conversa que es va generar a la tertúlia, vam anar reflexionant, no? És que sembla que li posis a sobre la seva espatlla la responsabilitat de decidir del canvi de casa. I això a la criatura diu, perquè és que no li va agradar, no li va agradar, a la nit somiava. Clar, deia claparat, no? Perquè no tenia edat per assumir una responsabilitat així, no? Llavors, en petites coses d'aquestes veus, no? A vegades, com d'alguna manera et protegeixes, perquè és veritat que si tu decideixes canviar de vivenda, a la criatura potser no li faràs mal. Per això tu ets adult i tu has de prendre les decisions. Però moltes vegades com a adults també projectem el que nosaltres volem amb els fills i filles. Clar, llavors, jo volia de petit tenir una bicicleta, ja li compro abans que la demani, ja li compro la bicicleta. O a mi m'agradaria tenir un gos i ja li compro un gos. I clar, totes aquestes coses després porten... I l'exigència de formació, jo no vaig poder-me formar, però tu tens l'obligació de fer-ho. També. I d'alguna manera tendim a projectar el model de família en el qual hem crescut? Si nosaltres hem viscut en una família, doncs, molt estable i tradicional, segurament de grans voldrem imitar, encara que sigui inconscientment, aquella vivència, o no està demostrat que això tendeixi a ser així? Jo penso que el 100% ens projectem. Sí? I a ser possible intentem, com que llavors volem també estar al dia i entendre els temps moderns, diem, no, a mi de fet tant més. Ara, això està claríssim, per exemple, que jo faig una frase bastant tonta, si voleu, però és que el Cupido és sec. I llavors som molt, diem, tolerants, acceptem tot, i tant, la diversitat. No, escolta, jo no sóc racista, jo no. I llavors resulta que la meva criatura s'enamora d'una altra que és d'una altra cultura. Llavors el net, com, ostres, ara sí que l'hem fet bona. No, però no estàvem aquí molt...
Sí, però és diferent quan passa a casa. Llavors ja no ho veiem pas. Jo posaria un matís per això. Depèn de l'experiència de cadascú. Perquè el que ha viscut una experiència no massa agradable relacionada amb la família, que la pròpia família, segurament no voldrà projectar després aquella experiència amb la seva pròpia vida. Però els que han tingut una experiència bona, doncs segurament que voldran repetir-la amb la seva pròpia família. Jo diria que és necessari comptar amb aquesta experiència per crear tu la teva. O sigui, tu no parteixes de zero. Tu parteixes d'una sèrie de vivències, de coses que et van marcar. I llavors aquestes són les que t'ajudaran, perquè és el punt de partida, per crear el teu projecte de família. Que normalment, si és en parella, sigui la que sigui, en parella, són dos punts de vista. O sigui, són dos vivències diferents, amb la qual per força tindran que negociar i crearan la seva, que ja no serà ni com aquesta ni com aquesta. Però una mica, sobretot perquè crec que les bones experiències són el que et queden més present, no? Llavors, aquelles coses que a tu et van fer feliç, intentes tornar-les a reproduir, no? Després també penso que és que en el model que tu vas viure hi havia valors. Llavors, aquests són, jo, el que diria jo, que és el que perdura, no? Els valors que vas viure en la teva família, pots transmetre'ls. Perquè són realment algo que et va ajudar a créixer com a persona i tal. Llavors, això, si hi ha, diguéssim, honestedat de relacions, si hi ha sinceritat, si hi ha esforç de treball, si ha... quan són valors, això és el que, en tot cas, del model anterior, del teu model... Sí. Més enllà de l'estructura, els valors. El que passa és que hi ha famílies que venen històricament amb uns valors que ara poden ser qüestionables o poc democràtics. Llavors entrem aquí amb el conflicte d'aquesta negociació de la parella, perquè és clar, d'una família molt autoritària o d'una família on el pare era el que decidia i era el que manava, que hi havia un masclisme molt evident, aquí és, i és un valor que hi ha gent que tendeix a voler-lo reproduir perquè és el valor amb el que va néixer i amb el que va créixer. Llavors aquí, amb una democratització, amb una societat diferent, aquests valors, el fet de posar-hi la paraula valor no vol dir que sigui, diguem-ne, acceptable universalment, sinó que és el meu valor que és el que ha donat fortalesa a la meva personalitat. No són intrínsecament positius, diguem-ne. Això mateix, caldria no necessàriament anar... tots els valors, però és allò que es valora, perquè valor en principi és allò que valores. I ara quan parlen de que hi ha crisi de valors o canvi de valors, i es valoren unes altres coses. No? Seria... Estem pràcticament fora de temps, un parell d'intervencions. Senyor Domènech i senyor Nieto. No, de fet, amb aquesta línia que estàvem parlant, evidentment, aquest conflicte que es pot crear quan apareixen dues maneres d'entendre la família pot donar tema al que és la violència, la violència de sexe, que diuen ara. Perquè de gènere diu que no està ben dit, això l'altre dia a la ràdio vaig sentir que de gènere no estava ben dit, que havia de dir violència de sexe. Això va canviant, no? No sé. Bueno, perquè no ens acabem de posar d'acord amb els conceptes. La terminologia... Aleshores, bé, doncs clar, dona pas a això. Doncs molt bé, ha estat realment un privilegi poder comptar amb tots vostès avui, poder gaudir de les seves reflexions que realment... doncs han estat molt interessants. Gràcies i fins a una altra ocasió. I a tots vostès també els agraïm moltíssim la seva atenció.